Veu. Vinga, Mariona, fotem-li. Galileu va apuntar el telescopi al cel per curiositat i va revolucionar la física. Darwin va embarcar-se en un viatge pel món només per satisfer la seva curiositat i va acabar canviant per sempre la biologia. Però què ha fet la curiositat per tu? Aquí avui parlem de coneixement que pot semblar inútil, però que ha canviat el món. L'any 1610, Galileu Galilei des del seu jardí va fer un gest senzill però revolucionari. Va agafar el seu telescopi acabat de construir per ell mateix i el va apuntar cap al cel. I allà, per primera vegada a la història, uns ulls humans van veure llunes girant al voltant de Júpiter, muntanyes a la nostra lluna i una via làctia plena d'estrelles invisibles a simple vista. Galileo no buscava fer res útil, només volia saber què hi havia allà dalt. Però amb aquest gest senzill va començar una revolució del pensament. La Terra va deixar de ser el centre de l'univers. I això no va agradar gens. La idea que la Terra gira al voltant del Sol no només era una qüestió astronòmica, era una provocació religiosa. L'Església el va fer callar, el va jutjar i el va obligar a renegar públicament. Però la revolució del pensament ja no es podia aturar. Aquesta és la història que volem explicar aquí. Com el desig de saber, fins i tot quan aparentment no serveix per res, ens transforma. Som la Mariona i la Cèlia i us presentem la utilitat del coneixement inútil. En els pròxims capítols descobrirem com idees científiques brillants que semblaven inútils ens han portat a inventar el GPS, la ràdio o fins i tot a reescriure l'ADN. A cada capítol hi trobareu un invent, una aplicació, una tecnologia, emparellada amb el descobriment de la recerca bàsica que l'ha fet possible. La recerca bàsica és aquella investigació que no té com a objectiu una aplicació i la volem reivindicar. Al llarg d'aquests 7 capítols us mostrarem la seva utilitat amagada. Però també creiem que saber coses és bonic perquè sí i que no cal cap utilitat per justificar que sempre en volem saber més. Per això dedicarem aquest capítol a la curiositat, al motor de la recerca bàsica. Mariona, a tu què et pica la curiositat? A mi em pica la curiositat moltes coses. Jo soc molt curiosa i crec que des de petita, però he conservat la curiositat de més gran també. I recordo una vegada passar-me amb els meus companys de pis quan estudiava a Barcelona, passar-me molta estona, potser massa, també vam beure bastantes birres aquell dia, també ho he de confessar, però passar-me molta estona intentant entendre com es treu el pinyol d'una oliva farcida. Imaginant-te la màquina, com ho fa, perquè l'oliva Segueix sencera, sí. S'ha d'alinear, està sencera. I com ho fa? No ho sé. O sigui, simplement la joia que vam experimentar, només d'intentar resoldre aquest trencaclosques i veure com funcionaria. Vam estar molta estona i recordo que estàvem tots, que érem, 4 o 5 persones, molt curiosos amb aquesta tonteria. Intentant descobrir-ho, em sembla preciós. Sí. Em sembla molt bonic. Tu tens curiositats també d'aquestes? Home, no? clar que en tinc. Últimament, per això, el que em pica molt la curiositat són els núvols. Uau! I perquè no tinc cap mena d'entrenament d'entendre núvols, cunulilimbus i aquestes coses. Em diuen potato, patato, em diuen tot el mateix. I últimament estic en la fase d'observació. Saps? Aquella fase que te'ls mires i dius aquest és diferent d'aquell. Oi, mira, allà està plovent, que bonic. I estic ara mateix en una fase de núvols. D'acord, molt bé. Estàs passant una fase, curiosament, de núvols. Molt bé. Setmanes abans de gravar aquest podcast hem fet preguntes a les xarxes pels nostres seguidors, els seguidors de la Soc Tastaolletes i la Dimoni de Maxwell, i hem fet preguntes que anirem desgranant a cada capítol. Avui, a aquest capítol que toca, vam preguntar sobre quina és la curiositat més friqui que han tingut mai els nostres seguidors, i alerta perquè les respostes són bastant bones. Sí. A veure, hem intentat, algunes les hem censurat, algunes les hem intentat ajuntar, perquè sí que veiem bastantes similituds. Per exemple, els cucs de seda. Els cucs de seda a la gent els hi fascinen. Jo era més de cargols, tot sigui dit. Sí? Sí, jo tenia cargolets fins que es van escapar i van anar per tota la cuina. Ostres. I es va acabar aquí. I una altra cosa que repeteix molt són les pedres. Ja. De fet, hi ha una declaració que a mi m'agrada molt, que diu que les pedres sempre li havien cridat molt l'atenció. Diu, no les col·leccionava, però segons la forma les feia servir de joguines al camp. Les amagava i el dia següent les anava a trobar. Recordo que una era pernil dolç i llavors jugava a botigues. Trobo preciós
M'encanta. La barreja entre la imaginació i la curiositat de quan Sí. som petits Sí. és tan bonica. Nosaltres el que col·leccionàvem era fòssils, bastant, quan anàvem Sí. a la muntanya. És que també és una cosa molt xula els fòssils, Sí. desperten curiositat perquè són allò, són com les fotografies dels animals antics, no? Sí. Digues, et trasllada directament en el temps i pots mirar com era una criatura fa milers de milions d'anys. No, és una animalada. Brutal. L'únic problema és que un dia vaig decidir netejar la caixa de fòssils i escollir quin eren els més bonics. Devia tenir 3 o 4 anys i vaig decidir que la millor opció era tirar-los per la finestra, els que no Ja. volia. Què dius? Sí. I llavors vaig sentir algú que deia I em va agafar una por i vaig dir, merda, clar, que el món Sèrio? existeix fora de les meves 4 parets. Saps què vull dir? Per favor, no Molt vas fotre horrorós. el trau en cap amb algú? Bueno, no ho sé, jo crec que algun cotxe potser vaig matar amb un fòssil. Imagina que algú va obrir el cotxe i es troba un fòssil al damunt. Mare meva. Però aquesta curiositat, aquesta una mica innocència també infantil que es barreja amb la imaginació és preciosa. Sí, jo també la trobo molt bonica. Això em recorda a l'àudio de la Mar, que ens ha enviat La Mar per de WhatsApp. Ciència Oberta, que també tenen projecte de divulgació I científica. el recomanem des d'aquí, Oh, i evidentment. tant. I què deia la que Mar? ella, quan era petita, doncs, anava al bosc i anava a agafar herbes aromàtiques i feia com potingues que ella i amb els seus no sé si cosins o germans doncs feien com, deien que era colònia. No ho feien amb alcohol perquè no els hi deixaven fer servir alcohol, evidentment, però feien Què colònia. posaven? Aigua? Sí, crec que em va dir que posaven aigua i que feien com barreis i tal, i llavors també anaven molt crec que a prop de Montserrat d'excursió i agafaven també fòssils. És un tema recurrent, el de les pedres. L'altre tema bastant recurrent és coses una miqueta més experimentals, més d'enginyeria, jo crec, una mica. Sí. La Maria José, el que ens va dir que ella feia és que agafava papers, els retallava amb la forma dels continents per tal de moure'ls i veure com encaixaven i també per simular la tectònica de plaques, bàsicament, per veure la deriva continental. Estava fent tectònica de plaques de petita, retallant continents. Es va fixar que els continents encaixaven i va dir, ostres, a veure si encaixen. I va fer el puzzle ella sola. Fantàstic. Sí, i Fantàstic. també el Guillem ens deia que ell jugava molt amb el Mecano, que era un joc de construccions així... Sí, home, típic. Tu tenies el Mecano? No el tenia, però sé exactament el que és. Havia jugat amb el Mecano. Doncs ella l'utilitzava per crear qualsevol invenció que se li acudís. Cotxes, funiculars, deia fins i tot, que trobo que és molt curiós escollir fer És funiculars. un folicular. Sí. Però tenim un guanyador. El guanyador Hombre, d'avui. tenim una resposta que crec que s'endú... Anònim. És anònim per protegir-lo. Perquè no sabem si és del tot legal. Exacte. Que ens deia... Quan era petit, feia pólvora barrejant clorat potàssic i sucre. Afegint també a vegades purpurina o nitrat d'estronci per fer color vermell. Atenció. Què vol dir això, Mariona? Atenció. No, vol dir que estava fent petardos de Sant Joan a casa. Petardos, bombes caseres, així, coses boniques. Molt bé. Si vosaltres també teniu altres curiositats o altres animalades que fèieu així, experiments caseros, feu-nos-ho també saber, que ens farà molta il·lusió. Exacte. A mi m'encanta perquè és que amb totes aquestes coses que m'ha explicat és que no hi ha dubte, les persones som curioses i ens obsessionem amb coses estranyes i bastant random, tot he vist. Per fer aquest podcast hem parlat amb professionals molt tops de la curiositat. A cada capítol ens acompanyarà un científic expert diferent per ajudar-nos a entendre com grans idees de la ciència han canviat el món. És molt important que es faci recerca bàsica, perquè mai saps l'aplicació que podrà tenir i perquè al final també ens ajuda a entendre millor com funciona el món, anar entenent més coses i això és molt valuós. El dia que em vaig pensar és que això és fantàstic, és com si estigués fent màgia i continuo sentint aquest punt de... Increïble és quan precipito ADN. I a mi em sembla, de veritat, és com si fos... És oníric, és màgia, és... Uau! L'he vist! Doncs continua, després de tants anys, continua sentint aquest sentit de fascinació. O sigui, I és. M'encanta. Com és possible que coses com els cervells, que són molt costosos, no? Que realment has d'invertir molta energia, puguin haver triomfat? Com l'evolució ha creat complexitat, ha creat informació, ha creat significat, no? Són aquelles coses que, quan te les pares a pensar, quedes molt fascinat, perquè com és que els humans hem aconseguit descobrir unes matemàtiques que ens permeten fer això, que ens permeten posar en una pissarra una equació que descriuen tantes coses. És fascinant.
M'encanta. Això només és un tastet. A cada capítol, una història. Una idea aparentment inútil, però que ha canviat el món. Sentint amb la passió que parlen de la recerca, és com si hi hagués un instint explorador que ens porta a anar més enllà, a tocar els límits, a fer preguntes. És a dir, la curiositat la portem directament, està escrita a la nostra genètica. Els humans som persones que ens preguntem coses i desafiem la natura. No ens contentem amb estar immòbils perquè encara estaríem a les cavernes. Llavors, els nostres avantpassats volien sortir de les cavernes i així ho van fer, van explorar aquest món, pujaven muntanyes per saber què hi havia a l'altra banda, travessaven oceans per saber què hi havia a l'altra banda, volíem arribar a la Lluna, ara volem arribar a Mart, volem fer moltes coses. Hi ha altres camps, no? És a dir, hem curat milions de vides amb la penicil·lina i amb altres medicaments, ara tenim internet i moltíssimes altres coses que tenim gràcies a aquesta capacitat de desafiar, de dir, immobilistes, no ens volem quedar, volem saber més, volem entendre les coses. Si no ho féssim, trairíem la nostra pròpia essència com a humans. Sí, de vegades la gent es pregunta, però això per què serveix? O per què fem aquestes coses? I de vegades, els has d'explicar que moltes tenen utilitat directa, les estem emprant avui, però n'hi ha una altra utilitat, que és com més inspiracional, que és som humans. I el fet de ser humans implica que ens preguntem coses i que volem resoldre problemes. I si no ho féssim, ens trairíem aquest esperit. Acabeu d'escoltar a Joan Anton Català Amigó, una persona que se'n fa moltes de preguntes i que avui ens acompanyarà. Ell és químic quàntic, astrofísic i divulgador i el podeu seguir a les xarxes @estels i planetes. L'astrofísica és un exemple boníssim de la curiositat. Estàs mirant al cel i et preguntes per què brilla una estrella? Què hi ha més enllà del que es pot veure amb els ulls? Pots pensar que aquestes preguntes no serveixen per res i tot i així les fem igualment. Li vaig preguntar al Joan Anton d'on li neix amb ell aquesta curiositat. I a mi de petit el per què ja m'interessava molt, el per què de les coses. I recordo que m'interessava tot tipus de ciència, agafava aquelles enciclopèdies antigues que tenien els nostres pares que teníem a les llars fa molts anys i agafava les enciclopèdies i obria per qualsevol pàgina i començava a passar fulls. Tot allò que fos de física, química, matemàtiques, medicina, biologia, tot això m'hi aturava i m'interessava. I el cel en especial, sobretot com vaig entendre, no recordo si és que algú m'ho va explicar, jo crec que ho devia llegir, que tot allò que fa pampallugues al cel són sols, que hi poden haver-hi planetes i que, per tant, allà hi pot haver gent o hi pot haver vida. I això a mi és el que em va fascinar de petit i em va fer posar la mirada al cel. No sé si ho sabeu, però Joan Anton va construir un telescopi quan només tenia 9 anyets. Tu què feies amb 9 anyets, Cèlia? No, telescopi no. Jo crec que obria una granota. Crec que amb 9 anys vaig intentar... Què? Sí, teníem capgrossos que volíem fer créixer granotes. Quan es va morir una, vaig intentar fer-li una autòpsia. O sigui, es va morir ja. Crec que era il·legal. O sigui, vas matar la granota? No vaig matar la granota. Vale, que quedi clar. Crec que la part il·legal era fer créixer els capgrossos a casa, no n'estic segura, perquè crec que eren protegits. Era una bassa que l'anaven a fumigar i a matar tots els capgrossos. I llavors jo vaig dir, ostres, deixem agafar un parell de capgrossos a casa, que ja veuré com creixen, que és super preciós. I llavors, quan es va morir, em vaig dir, bueno, anem a rajar-lo. No, mira què hi ha dins. Anem a veure. A veure què s'hi amaga. Però és veritat, que de petits som com molt curiosos i de grans ens anem com perdent una mica aquesta curiositat, no? Sí, fixa't que també tota la gent de les xarxes ens ha comentat moltes coses de quan érem petits. Sí. Quan ets petit, ets curiós de mena. Massa, de vegades els pares considerem ja no em preguntis més el per què, però justament això és el que no hauríem de perdre, aquesta capacitat que tenim quan som nens, infantil, de fer preguntes sense por. Quan som adults, és com si ens fixem o tenim més por de fer el ridícul o de preguntar potser coses o de plantejar-nos coses que tenim por de plantejar-les perquè potser demostren incultura o desconeixement, quan en realitat no. El poder aixecar la mà i preguntar penso que és un símbol de maduresa, no de feblesa, sinó justament de maduresa. A veure, jo crec que té tota la raó del món. El que passa és que és veritat, jo crec que quan ens fem grans comencem a sentir aquesta vergonya de mostrar-nos ignorants per temes. Llavors això fa que cada cop preguntem més, però no pots sortir mai d'aquesta ignorància si no preguntes coses, precisament, no? I segurament com més sabem, més preguntes també ens fem. Això és veritat. Perquè més eines tens per dir, vale, però i això? És a dir, potser les preguntes sí que canvien,
però encara en tens més. És el que volia preguntar-te. Cèlia, tu creus que t'ha canviat la curiositat? Preguntes coses diferents amb el temps? Home, totalment, de preguntar-me si els pingüins tenen cor. Què? Dios, no sé quina edat tenia. Granotes, pingüins... Sí, bueno, no anava cap a l'àmbit de la biologia. Però actualment jo crec que em pregunto ja coses amb més fonament, no sé, perquè tens una base. Clar. Però també és veritat que moltes vegades em cohibeixo més per dir, Sí. hosti, potser això ho hauria de saber. Ja, has passat molt de temps a la vida com a per no saber certes coses. Clar, ara potser els pingüins ja no m'ho preguntaria. Òbviament no tenen cor. No, òbviament, ja se sap, tothom ho sap, això. Amb el Joan Anton vam parlar de l'exploració de l'univers, que de fet en tornarem a parlar en un altre capítol, estigueu atents. I això és el que ell en pensa de què ens ha aportat a la societat l'exploració de l'univers. Et diré que una de les principals coses que ens ha aportat, o que ens està aportant, és una visió del nostre lloc i de la nostra importància dins del teatre del cosmos. Hem passat d'una visió històrica egocèntrica, que encara la tenim molt, però molt egocèntrica, a una visió immensa d'un univers que és com un oceà enorme i nosaltres venim a ser com uns nàufrags dins d'aquest oceà i ens ha portat sentiments que considero que són molt importants pel desenvolupament de les persones, de l'humanisme i del nostre concepte del que és ser humà, com per exemple la humilitat, el donar-te'n que no som rellevants en absolut dins d'un teatre com el que estàvem dibuixant tan immens, però que al mateix temps, i això és una cosa que des de la pandèmia estic fent especialment èmfasi a les meves conferències, hem de saber passar al no som res, d'aquest sentiment d'humilitat del no som res, a i tant que som. I tant que som. I justament és la paradoxa aquesta, el donar-te'n que no ets res significant en el macrounivers i en canvi tens vida. I penses, i t'estimen, i estimes, i tens projectes, i tens idees, i tens amics. I això és increïble, no havent de ser, som. I aquesta per mi és de les coses més fascinants. I aquesta visió ens la dona l'univers. Aquesta visió ens la dona l'exploració de l'espai. No havent de ser, som. Bueno, Mariona, avui plorarem, no? Et trobo preciós. M'ha posat la pell de gallina. I és que no esperava gens que em respongués això. Jo em pensava que aniria més cap al desenvolupament tecnològic. Clar, és el que t'esperaries més, no? De tot el que... Què ha aportat a la societat l'exploració espacial? Bueno, doncs que sí, les càmeres del mòbil ara són més bones, no sé què. Però no. Ens ha fet 3 poemes. Ens ha regalat. Ens ha regalat aquesta perla. Buah. Però bueno, de fet en vam parlar del desenvolupament tecnològic també, això és el que va dir. Hi ha un tsunami de serveis que estan a punt de venir, que de fet ja pràcticament els tenim aquí, que revolucionaran de nou tot això. Per exemple, avui ja un ramader pot saber no només on es troben els seus ramats, sinó què mengen i com estan de salut. Un pagès pot saber, a partir també d'anàlisi des de satèl·lits, pot comprar el servei que li diu quines parts del seu conreu estan millor hidratades, més ben regades, o quines no i s'han de regar. O es poden, a partir del color de les fulles dels vegetals, es pot preveure abans que apareguin les malalties en els conreus. Les persones amb constants vitals que necessiten ser vigilades constantment i que viuen en llocs de difícil accés i, a més, on no hi ha obertures dels mecanismes tradicionals de comunicacions, avui hi ha serveis ja que permeten a través de satèl·lits poder mantenir alarma sobre això. Les administracions públiques estan utilitzant l'espai per mirar la Terra, per mirar com avança el canvi climàtic, l'emergència climàtica, com estan pujant els nivells dels oceans, com està creixent la desertització. Tot això són serveis que ja els tenim aquí, però que es convertiran en tan quotidians com el GPS, que era una cosa tremenda, que es va desenvolupar en finalitats militars i que avui utilitzem tots en el nostre mòbil cada dia. Doncs el mateix. Estan venint molts serveis que ni sabrem que estan basats a l'espai, però que han estat desenvolupats gràcies a tota l'exploració de l'espai que hem fet. Això del GPS en parlarem en un altre capítol. Sí, se'ns ha colat aquí. Se'ns ha colat, ens ha fet un spoiler, però és veritat. Això també es diu en altres camps de recerca, com per exemple al CERN a Suïssa, aquell accelerador de partícules, es va inventar un sistema de compartir grans dades entre ordenadors de tot el món i d'aquí va néixer tot el llenguatge que ens permet comunicar-nos ara per internet. És a dir, moltes vegades hi ha com aquestes derivades tecnològiques que no buscades però que al final acabes fent servir la societat. Clar. Tornant una mica a la curiositat pura, d'acord?
què creus que em va dir el Joan Anton quan li vaig preguntar quin descobriment li faria més il·lusió de viure? A veure, Algun Pensa. forat negre, alguna explosió d'alguna estrella... A veure, al començament ha dit que quan va començar amb el tema del cel, sí, havia sentit en Va per algun aquí. lloc, sí, perquè va dir que li Va per havia aquí. sentit en algun lloc que potser hi havia vida allà fora. va per aquí, mira. Sens dubte, el que a mi em fascinaria i pagaria el que fos, ja veuríem, el que fos, seria la descoberta de vida fora de la Terra. Jo penso que és el premi que tots cerquem d'alguna manera. Vida bàsica, això ja seria extraordinari, vida intel·ligent o una societat, això seria el premi gros. La fascinació per la cerca de la vida extraterrestre realment és un motor. Recomano molt el llibre Hail Mary, no sé si l'has llegit, és No. del mateix escriptor que The Martian. No diré absolutament res, i si Vale. us el compreu, o sigui, té a veure amb l'espai, però no diré res més. I si us el compreu no mireu ni la part del darrere, perquè és un d'aquells D'acord. llibres que és preciós llegir-lo sense saber res. Sí? Sí, Absolutament ignorant totalment. tot. Vale. És veritat que se n'han fet moltes ciència-ficcions, llibres, pel·lis, Sí. això de l'exploració de la vida extraterrestre. I a més el Joan Anton en sap moltíssim d'això perquè recentment acaba de publicar un llibre que la Cèlia ara l'ensenyarà pels que esteu mirant això al YouTube. Com que no sé quina càmera, faig les tres. Les tres càmeres que ens estan mirant, sí. El llibre es titula Hi ha algú allà fora i parla de la possibilitat de trobar vida extraterrestre. Cèlia, tu aprofito, vale? Perquè ets una científica del món de la vida, la biologia. Què és el que t'agradaria saber sobre la vida extraterrestre si un dia l'arribem a trobar? Doncs la meva primera pregunta realment no seria biològica, seria bastant filosòfica. M'agradaria molt saber el seu concepte del jo versus el nosaltres. Però això entraríem en una anada d'olla. És que és una mica polític, fins i tot, això. Bueno, sí, potser sí, però per això també és molt interessant. Però més a nivell biològic, a mi m'agradaria saber si tota vida està basada en carboni. De fet, això el Joan Anton s'ho pregunta també al llibre, és a dir, us recomano. També, si voleu llegir, te'l recomano llegir també, Cèlia. M'enduc Si el aquesta vols. còpia, vale? Espera que l'acabo. Vale. Que no l'he acabat. Però sí, seria molt interessant. Saps què m'agradaria, potser a mi, d'una trobada de vida exterior? A veure. Com canviaria la nostra concepció de què és la vida? Què és la vida és una pregunta que no té resposta ara mateix. I potser haurem respost la pregunta de hi ha algú allà fora, però aquesta resposta obrirà altres preguntes. La vida segurament és un continu. Aquí hem discutit entre els bacteris i els virus, que representarien el llindar del que nosaltres entenem com a vida. Però allà fora, la vida pot adoptar, o la no vida, pot adoptar tants matisos de gris que ens costaria molt també definir on es troba el llindar. De manera que potser és un continu. Potser és un sistema químic que s'autoregula i és capaç simplement de replicar-se, i amb això potser n'hi ha absolutament prou. Però és que no ho sé. Som a les beceroles, som els tanoques de l'univers amb això de la vida. M'encanta. Som els tanoques de la vida, de l'univers amb això de la vida. També és una mica com la pregunta de la intel·ligència, no? La vida que trobaríem, quina forma de vida tindria? Hi hauria intel·ligència? I si no en trobem? I si mai arriba el moment de trobar vida allà fora, què? Tot i que no descobrim res, només el que és la iniciativa, la voluntat de sortir i plantejar-nos que hi pot haver algú més allà fora, torna a ser un exercici de mirall, no? Un exercici d'autoconsciència de qui som, què fem en aquest univers, quina és la nostra utilitat, si és que n'hi ha alguna, i com tenim a les nostres mans poder fer coses com aquestes. M'encanta. És mirar l'espai per tocar de peus a terra. No necessitem saber si hi ha algú allà fora, i tot i així ho volem saber. La curiositat no serveix per res, excepte per recordar-nos que som humans. Fer-nos preguntes ens fa humans. Hi ha altres coses inútils que ens fan humans. La música, el teatre, la literatura, l'escultura, la pintura, la poesia... Ho fem perquè volem. I ho encabim en la paraula màgica cultura, que és una cosa molt bonica que la societat decideix invertir temps, diners i espais a la cultura. I la ciència n'ha de ser una part indispensable. Tu, Cèlia, ho tens això molt clar, perquè el teu projecte de Soc Tastaulletes neix precisament d'aquesta barreja, sí? Sí. De fet,
tastaolletes, no? És la idea d'una persona que fa com moltes cosetes i va tastant i no sempre s'utilitza d'una manera positiva, però jo crec que és una cosa preciosa, perquè també és una mica el reflex d'aquesta curiositat que tenim. I jo vaig començar el projecte de Soc Tastaolletes com a resposta a la meva passió, al meu amor, al teatre, i del teatre em van començar a sortir també vídeos de ciència i ara estic més cap al món de la ciència, però segueixo pensant que és que fins i tot quan només mirem a la ciència hi estem entrant altres temes, perquè al final, bueno, el tastaolletisme jo crec que és un estil de vida. Jo em confesso una mica tastaolletes, també. Sí? Quin món de l'art més tradicional a tu et crida més? M'agrada molt la música. M'agrada tocar la guitarra, m'agrada cantar. Tinc una guitarra aquí al costat. Per la gent que no estigui només escoltant el podcast, ens està acompanyant la guitarra. Sí, no la tocaré. No, perquè ara, a més està molt ben encastada, que si la movem una miqueta, No, caurà, no la veurem. caurà, així que la deixarem així. La tocaré. Però sí que és veritat que a vegades un descobriment científic ens pot emocionar com una cançó, un poema, una pintura o una obra de teatre. Això exactament li vaig preguntar al Joan Anton. Mira com li vaig preguntar. Tu creus que un descobriment científic pot ser tan bonic, emocionant, bell com un poema o una pintura? Oh, total. Justament, clar, és que justament aquest és el pecat que crec que hem comès a la ciència, que és potser no ens hem atrevit o no hem sabut fer o no hem volgut fer, en fi, com sumar l'humanisme i l'emoció a la ciència. Evidentment, perquè és que no hi ha una... És a dir, tornem a la categorització de les coses, no? Cultura, ciència, poesia, literatura, física. Però, escolta'm, els nostres avantpassats eren tot alhora. És a dir, un pensador grec era filòsof, poeta, escritor, alquimista, astròleg, matemàtic, i tot era el mateix. És coneixement, és riquesa cultural i coneixement i és desenvolupament dels humans com a humans i després dels serveis, de la tecnologia i de totes les eines que vulguem posar-hi. De la mateixa manera que un poema o una pintura pot ser emocionant, una història científica ho ha de ser. I quina millor manera d'acomiadar el programa d'avui que us ha presentat el nostre podcast, que és sumant l'humanisme a la ciència i llegint un poema escrit per David Jou, que és físic i poeta. Aquesta poesia està dedicada a la taula periòdica. La taula periòdica. Mireu-los. A la dreta, els gasos nobles. En vermell, com els diumenges, com els dies de descans, perquè refusen combinar-se i són tranquils i desvagats. Dalt de tot, com dues torres isolades, l'hidrogen i l'heli, els grans dominadors del contingut de l'univers. Potser fora més lògic posar-los com a arrels, que com a cúpules, ja que són això, origen, fonament, arrel celest. Sota d'ells, 6 pesos més, i com dos soterranis, els lantànids i els actínids. Al 6è pis, les oficines de la vida, el carboni, el nitrogen i l'oxigen, tan fecunds, boscos i atmosferes, energies enterrades. Al 5è, seguim baixant, tota la sorra de les platges i els deserts, el silici, i la sal de tots els mars, el clor, el sodi i el magnesi. Al 4è pis, el calci i el potassi, que amb el sodi del 5è flueixen en els nervis com els somnis, i també com una porta infranquejable al ferro. A partir d'ell, tot s'ha format amb violència, en grans explosions de supernoves, el coure del 4è pis, la plata del 3è, en el segon, l'or i el mercuri, fascinants, i el plom i el bari, tan densos. Al 1è pis, la brasa encara crema, el radi i l'urani en el seu soterrani, radioactius, com si volguessin recordar-nos el tumult eixordador del seu origen. Al darrer soterrani predomina l'artifici. Els àtoms són molt breus, un joc d'enginy que dura el temps de guanyar un nom i que es desfà. Ja no fan cap falta. Són una fatiga que el món no sap ben bé com suportar. Mireu-los. Aquí, els maons del món arrenglerats en pisos, en prestatges, repetint regularment propietats, delatant una estructura més profunda. Ja no pas matèria eterna i immutable, sinó història en els estels. Rastres de tempteig, d'edificis, de nivells i subnivells, núvols d'incerteses, flors combinatòries. Venim de més enllà d'aquestes peces. Anem no sabem on, però quin goig haver pogut comprendre rere d'elles la bellesa d'una lògica del món.
Gràcies per escoltar La utilitat del coneixement inútil. No oblidis de seguir-nos a les xarxes @ladimoni de Maxwell i @soctastolletes. I també a la plataforma @neurofregides, on trobareu molts més continguts i divulgadors científics. Aquest podcast ha estat possible gràcies al suport de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació. Fins un altre capítol.